totes i a tots! Enhorabona pels vostres vídeos del rap de Paca, vos estan quedant unes versions amb molt de flow, superguai. Aquesta setmana anem a avançar un poquet en la història del conte. Ja hem vist la lluna, la tortuga, l'elefant i la girafa. Ara ens tocaria la zebra, però ens anem a saltar per a conèixer el personatge següent, el lleó. I dona la casualitat de que jo tinc un lleó en ma casa. El meu lleó és un poquet hippie perquè se li fica sempre tot el monyo en la cara. Però bueno, no deixa de ser el rei de la selva. El lleó és un dels animals més importants possiblement de tota la selva, o almenys el més conegut. De fet, l'utilitzen per a moltes coses, al cine, en banderes i en altres llocs. Si voleu saber un poquet més d'això, l'altra mestra de música Maite ha gravat un vídeo contant-vos la història del lleó. Hi ha moltes cançons que parlen del lleó, com per exemple el lleó no em fa por, pa mi pipa. Però per a aquest personatge no anem a agafar una cançó amb lletra aquesta vegada, sinó una cançó instrumental per a orquestra, la cançó del Carnaval dels animals. Segur que se'n recordeu un poquet d'aquesta obra dels cursos anteriors. Dintre d'aquesta obra, el lleó té la seva pròpia cançó i fa: de la selva soc el rei, si vols vindre a jugar amb mi. Tinc les urpes afilades i el meu cant és un rugit. I el lleó la canta amb la música. De la selva soc el rei, si vols vindre a jugar amb mi. Tinc les urpes afilades i el meu cant és un rugit. Per a poder escoltar aquesta música, vos he preparat aquesta setmana un musicograma. Hem fet altres musicogrames en classe, si se'n recordeu, com per exemple el del cor dels gitanos de Verdi, que tenia el yunque. En este musicograma, esta melodia del lleó està representada amb aquesta icona. Aleshores, aquesta setmana la tasca va ser la d'escoltar la cançó i seguir el musicograma. I aneu a contestar-me a 4 preguntes concurs! Primera pregunta. Quins instruments sonen en aquesta música? Segona pregunta. D'aquests instruments, quin és el que interpreta la melodia del lleó? Tercera pregunta. Sabríeu dir-me quantes pulsacions va cada icona del lleó? I la quarta pregunta. En el musicograma apareixen unes fletxes cap amunt i cap a baix. Quina acció del lleó penseu que representen aquestes fletxes en la música? Com va agradar-me tant sentir-vos en els vostres missatges d'àudio i també en el vídeo, podeu enviar-me les vostres respostes tant en missatge d'àudio com en un missatge de vídeo, però també me les podeu mandar per escrit si voleu. També podeu seguir el musicograma e intentar cantar la melodia del lleó damunt. Més endavant farem més cosetes d'aquesta cançó. El lleó i jo esperem les vostres respostes. Un beset! Adeu!